que ens anirem cap a la capital d'Osona, perquè d'aquí poc més de dues hores es porta a terme una nova edició de la cursa dels Set Portals, un dels actes més populars de la Festa Major de Vic. Hi ha algú que, si no m'equivoco, Guillem Sánchez, veig que ja portes la samarreta, encara no vas amb tota la indumentària, crec, però no sé si pretens batre el rècord del temps que va ser l'any passat. Mira, si batéssim el rècord de l'any passat, Guillem Rico, tu i jo, que tu també corres la cursa, pujarem aquí, El calaix número 1 d'aquest podi ja està preparat aquí a la plaça Major de Vic per viure aquesta nova edició de la cursa dels Set Portals, una cursa que se celebra enguany en dimecres i no en dijous com era habitual. I de fet veieu moviment, aquí a la plaça estan acabant de muntar els arcs i tota la infraestructura vinculada amb la prova, perquè a partir de 9:45 de la nit es doni la primera sortida i a les 10 la segona. Eduard, què tal? Bona tarda. Hola, bona tarda. Preparat ja per als Set Portals? Doncs sí, ja veieu aquí darrere que s'està preparant tota la logística de la cursa i sí, anar preparant perquè, com comentaves, a 9:30 surtin els primers i a les 10 tot el gran volum de corredors. Què té aquestes Set Portals que enamora la gent, que fa que les inscripcions es tanquin, que la gent no perdi ni un minut a inscriure's, Eduard? Doncs suposo que és xula. L'itinerari és molt bonic, va pel casc antic de la ciutat, hi ha molt ambient, molta gent animant, i per tant això fa que els corredors se sentin bé, i per tant un acte més de Festa Major que s'ha convertit en un referent de les curses de juliol a la comarca. Sí, de fet, havia començat, suposo, d'una manera, i fa un temps que s'està consolidant també com una prova que hi ha gent, Eduard, ho hem de dir, que ve a fer marca aquí a la cursa dels Set Portals. Jo ja et dic que no, però segur que hi ha gent que aquí ve a intentar baixar dels 20 minuts, dels 18 o dels 16 gairebé. Sí, jo crec que és la gràcia de la cursa, no? Que acull això, corredors que corren tot l'any a tres curses, atletes, de veritat, i per tant venen aquí a fer marca, com dius, i acull molta gent que ve aquí a passar-s'ho bé, i per tant aquesta és la gràcia de la cursa, que hi ha gent que ve a tope, a veure si pot mossegar i pot guanyar el company o companya, i hi ha gent que ve a passar-s'ho bé una estona, a córrer pel casc antic, que tampoc és un espai que es corre habitualment, i per tant a gaudir de la cursa i de la Festa Major, no, en fons. Jo he de dir que sóc d'aquests, dels de... No m'importa si em passen quatre vegades els corredors que van per davant. Quina és la relació del regidor d'Esports amb la cursa? Bueno, l'he fet uns quants cops, ara no recordo quants, però l'he fet uns quants cops. També he vingut a col·laborar amb els organitzadors més d'una vegada. I no, és molt xula. Jo també sóc dels que normalment em doblen, quan els primers corredors, abans de fer la primera volta, ells ja acaben la segona. Però, home, és molt xula. Jo com a corredor m'ho passo molt, molt bé. De fet, avui intentaré també fer-la dignament. I això, no, també de l'organització, també és molt xula. De fet, això, hi ha la Unió Excursionista de Vic, hi ha el Club Natació Vic ETB, el Club Atlètic Vic, que estan abocats a organitzar la cursa. Fa molt goig que, a part de... que ho impulsem des de la regidoria, i hi hagi tres entitats de la ciutat que s'ajuntin per fer aquest tipus de prova. I a banda d'això hi ha les botigues, les botigues també d'Interesport, Verest, Horitzó, el Fanàtic i Estel, doncs, que també ens ajuden cada any, i per tant que el comerç de proximitat s'aboqui en una cursa d'aquest tipus, també molt content, la veritat. Eduard, molta sort, que puguis fer una bona marca. Igualment, gràcies. I segur que fa una bona marca, ja t'ho dic jo, és en Pol, que el tenim per aquí darrere. En Pol, hem de dir que ens coneixem per temes de futbol, i jo sempre he envejat la seva condició física. Pol, què tal? Bona tarda. Bona tarda, Guillem. En quant temps penses fer aquesta cursa? La meva intenció, si tot surt bé, seria baixar dels 20 minuts. Baixar dels 20, jo l'any passat vaig fer 30, per tant, aquí ja veieu 10 minuts de diferència. Pol, sempre hi has participat? Hi ha algun any que hagis fallat en aquestes Set Portals? Vaig fallar el primer any, devia estar despistat a l'hora d'apuntar-me, i la resta d'any, sempre que he pogut, no sé, que hagi sigut per lesió, que a vegades he tingut problemes de genoll, sempre he participat. I què té aquesta prova que any rere any hi vulgui ser? Doncs que és una prova de la meva ciutat, la ciutat de Vic, que hi ha participat gent que conec, els meus amics, hi ha participat la meva família, el meu pare, la meva mare i fins i tot la meva germana. I també, com que hi ha un grup de corredors que es fan dir Corremei, que queden els dimarts i els dijous a 9:15 del vespre, a les 8, i surten a córrer, i a l'estiu surto a córrer amb ells, doncs és un grup que tots ens apuntem i fem molt bona colla. De fet, em deies abans que un dels objectius és poder córrer la cursa al costat del teu pare, no, en algun moment? En algun moment, algun any, m'agradaria córrer-la junts, perquè ens trobem que al principi jo sempre m'escapo i després costa que ens trobem durant la carrera. I tampoc l'avanço. No és prou lent com per atrapar-lo en una volta. Vol que vagi molt bé, molta sort. Moltes gràcies. Ens acostarem cap aquí, que hi ha gent que encara ve a buscar dorsal. Mireu,
veieu, tota aquesta fila de gent, gent que ve aquí a intentar tenir dorsal per córrer la Set Portal, gent que no s'ha inscrit fins ara, però que aprofita aquesta plaça lliure, 1.305 inscrits oficials i 140 places lliures, Guillem Rico, per qui es vulgui encara apuntar en aquesta cursa. Fem una cosa, jo ja em quedo aquí i t'espero, a veure quina marca fem. Espera'm, a veure si jo em conformo amb no fer gaire més, amb acabar-la ja diria gairebé amb acabar-la, no fer gaire més que l'any passat. Si voleu trobar en Guillem Sánchez, portarà després una samarreta vermella com el seu micro i el dorsal 515, per si algú el vol trobar. Val? Ens veiem fins ara. Que vagi bé.